Eli, com descriuries allò que volíeu construir? Teníem dos objectius molt clars: eliminar tot el possible de l'abandonament prematur escolar i també alhora tenir un mentor amb el qual confies en ell i et sents segur quan estàs amb ell, generar possibilitats i fer que alumnes sortissin de la seva zona de confort. Una pregunta per una tècnica actual del projecte. Com i quan saps que una parella funciona? Veus que una parella funciona quan la relació no depèn de les indicacions de les tècniques. Ja han trobat el seu propi codi, tenen les seves bromes, saben quines trobades volen fer, han trobat el seu espai segur. Li passo el micròfon a la Maria, que és mentora del projecte, i li pregunto què té la relació de mentoria que no es pot construir des d'un despatx. El que crec que té la mentoria que no es pot aconseguir als despatxos és bàsicament la proximitat. Tot es resumeix en la presència que tu pots tenir amb la teva mentorada i crec que el vincle és molt més real i les converses al final crec que arriben més a les persones. L'escolta és molt més activa i la presència molt més forta, és molt més positiu tot. Ara li passo el mòbil a la meva mentorada, que és el més valuós de tot el que hem compartit. De tot el que hem compartit, per mi el més valuós és la relació que hem creat en el poc temps que ens hem conegut i el vincle que tenim, que és un vincle únic. Connectar joves, crear espais de confiança i obrir nous camins. 16 anys de trobades i moltes més per venir.